jo la solució. Oposita per l'Ajuntament i arribaràs abans de la pensió. De la feina no et queixaràs. Doncs, com hem dit, els funcionaris, Joan Palà, Toni Martínez, molt bona nit. Hola, bona nit. Bona nit. Qui més formeu aquest grup? Sí, amb el grup estem Toni i jo, i també ens acompanya a la bateria Xavi Ricard i el Pere Claveria. El Toni és saxo i veu? Sí. I el Joan, guitarra i veu, també? Sí. I com comença aquest projecte de funcionaris? Bueno, així a poc, jo he estat molts anys fora d'aquí, visquent a Madrid i a Suècia, i al tornar, abans havia tocat fet música abans també, i al tornar vaig trobar-me amb el Xavi i amb el Pere, i vam decidir tocar per passar l'estona. I anàvem fent coses, jo tenia temps i anava escrivint cançons. I a mesura que anava tenint més cançons, vam quedar amb el Toni, bé, vols venir a tocar? I així hem anat fent endavant. Que ja el coneixeu, el Toni, d'abans, que ens però acompanya? Sí, ens coneixíem d'anteriors anys i històries de... Bueno, perquè ell ja havia tingut un cafè, no? El cafè de mitjanit? Cafè de mitjanit. I allà sempre havíem fet actuacions i jam sessions i 40.000 coses. I tu feia molt que no el veies, quan reps aquesta trucada, o què? Sí, perquè jo vaig estar fora 10 anys també a Berlín. I... Quants anys devia fer que no us veieu? Doncs això, uns 10 o 11 anys. Sí. 20, potser. I va coincidir que vam tornar junts, d'alguna manera, no sé com dir-ho, i ens vam tornar a trobar. O sigui, terrassencs pel món, eh? Sí. Però que també que pensi en tu després, tu deies potser més aviat 20 que 10. Sí, perquè jo 10 anys a Madrid i 10 a Suècia, són 20, i quan venia aquí un cop a l'any, Clar. no ens trobàvem quasi mai. Va de 10 en 10, no, la cosa? Va de 10 en 10. Quan porteu 10 anys aquí, tornareu a marxar por ahí. No, hosti, doncs això és maco, que després de 10, 15, els anys que siguin, doncs que es pensi en aquesta persona. Com va rebre la trucada, la proposta aquesta? No, bueno, va ser, de fet... De copes, una nit. Suposo que encara continua sent un poble i t'acabes trobant a la mateixa gent pel centre i etc. no? Els bars tipus Reina, per dir alguna cosa, que és el que ara ens ocupa, no? I, bueno, això, no sé exactament com va anar, però va ser fàcil. Va ser fàcil. De fet, ja ens havíem trobat i havíem parlat, bueno, podríem fer alguna cosa, però podríem fer alguna cosa, i de cop i volta surt que, bueno, ja tenim l'opció, ja tenim la sala, tenim tot a punt, tenim bateria, tenim baix, fem-ho, no? Ja acabem d'arreglar això, arreglem-ho. Perquè, Toni, tu havies estat amb altres bandes, també, amb altres grups. Sí, jo havia tocat molts anys amb orquestes i grups, i de blues, de funky, una mica de jazz, etc. I, bueno, no sé. I ara amb els funcionaris. Ara toca funcionaris. Joan, composes tu tots els temes? Així mateix, sí. Vale. Lletra, música, tots en català? Sí, bueno, un que és en suec. Hi ha un tema que el vaig escriure allà a Suècia, i el tocava allà amb una guitarra acústica. I m'acompanyava un violinista, perquè allà a Suècia fèiem el tonto amb un violinista cubà que havia per allà, jo hi fèiem cosetes. Però bueno, deixar de tocar del tot no he deixat mai. Però bueno, ja vaig composar una cançó en suec. I el domines, el suec? Sí, bueno, després de 10 anys, dominant no se domina mai, però el defenso bastant bé. Hosti, que bo. I això, normalment aquest procés de composició, dius que a part de melodia també lletra, tu els hi proposes una idea i comences a treballar sobre això, o ja vens amb els deures fets, diguéssim? Gairebé ja ho tinc fet. I dic, això és el que hi ha. Això és el que hi ha, no hi ha discussió. Després fem arranjaments i busquem, ja aportem idees, el que sigui, però la idea a base la porto aquí. I aquesta de funcionaris, que porta el nom del grup, per què? Per què funcionaris? D'on ve? Ve que també, abans de marxar a Madrid, vam començar amb el Xavi a fer el tonto, i amb el Pere també, a fer el tonto i fent cosetes, i ens vam posar funcionaris.
I, bueno, recuperem el nom, Heu perquè recuperat el nom. perquè som els mateixos, cada que canviem hem canviat una miqueta tot. Sí. Però el nom el vam recuperar perquè ens agradava. S'ha de dir per la gent que ens estigui escoltant que és funcionaris Sí. amb el funk Sí. aquest, simulant aquest... Sí, no li diem funk, diem funk. Sí. Són funcionaris. Funcionaris. També és perquè això dels funcionaris ens ha agradat sempre, allò, fotre'ns amb ells. Anda que no. Perquè les lletres, aviam, de què parlen totes aquestes lletres? Perquè tenim aquí el Feliç com un colom, el Funcionaris i el Me cago en Déu. Són els 3 temes que tenim. Amb qui us poseu? Amb una miqueta en tot, una miqueta amb el gremi episcopal, amb el gremi polític, amb el gremi dels banquers, amb tots els gremis que no ens agraden. Tots aquests fantàstics. Escoltem una mica d'un altre tema de Funcionaris. Sí, no, ara sona molt bé, sona molt bé. Ara parlant fora de micròfons, el tema aquest de que hi ha nous temes per sortir, de moment traieu aquests 3 en el concert que es farà al Reina, que ara en parlarem. No, el Reina farem 12. Al Reina fareu tot el que teniu, val, però jo dic a la llum, o sigui, perquè tothom pugui veure, només han sortit aquests 3 que Sí, de les moment 3. sí. I de moment n'hi ha 3 que ja estan gravats, que esteu esperant el moment perquè surtin a la llum. Bueno, ha sortit a YouTube, Ah, de moment, però bueno, previst està que això és com a maqueta per una mostra maqueta. La idea és aquest estiu de gravar uns quants temes més i gravar-los una miqueta més ben produïts i a veure, intentar doncs, potser treure com editar-ho d'alguna manera. No sé qui ho pagarà o com. Però la idea està, la idea La idea està. Jo vull saber la imatge aquesta, la gent que ens veu per YouTube sí que Hosti, la sí. poden veure, els que no, és un colom Sí. així metalero, no?, una mica. Sí. rockero. Rockero, sí, no? Sí. Qui l'ha ideat, aquesta imatge? Això, el fill del Xavi Ricard, que és molt de maquinetes. Bueno, com els nanos joves saben molt d'això. Sí, és molt, molt divertit, està molt bé, aquest Feliç com un colom. Clar, Feliç com un colom, el nom d'un dels temes. Sí. Doncs va, parlem del concert aquest que tindrem aquest diumenge, 11 de maig a les 8 del vespre en el Reina Victòria. Què hi passarà en aquest concert? A veure, has dit això, que presentareu tots aquests 12 temes, tots seran temes propis? Tots són temes propis, sí. No fareu cap versió ni res, tot és tema tots propi. són de propis. En català, el 95%, hi ha un en suec i un en castellà. Molt També bé. són en català. I dalt a l'escenari, què hi passarà? Què hi passarà en aquest concert? Hi haurà sorpreses? Hi haurà... Bueno, està previst, el meu germà que m'ha ajudat a fer els arranjaments rítmics, que és bateria professional, no ha fet res més a la vida que tocar la bateria, és mestre, dona classes, toca amb orquestres, ha tocat amb molta gent a nivell professional. I doncs ell, com que m'ha ajudat, ell sortirà al final del concert i ens farà una miqueta... Ens acompanyarà, però que serà divertit, perquè farà un solo, farà unes coses a un nivell, diguéssim, bastant alt. Més alt. I el fet de tocar el Reina Victòria també, hosti, no sé, què us sembla? Jo veig un luxe, no? Bueno, digues tu. No sé.
Bueno, és una sala de tota la vida, no? Això, No sé, sí. no sé. Bueno, Us heu de preparar un aniversari feliç pel Salva, que avui fa 73 anys. Sí, per molts anys. Déu-n'hi-do. Salva, 500 per molts anys. I alguna sorpresa més? Quins músics hi haurà a dalt de l'escenari? Vosaltres 4, No sé per el què teu després- germà, No, més músics no, ja... ja està. I algun concert més a la vista? No, de moment. Potser l'Ajuntament ens vam apuntar que ens va dir bueno, hi ha bastantes activitats aquest estiu i no sabem ben bé a on us podem posar, ja t'avisaré. I bueno, espero que algú vingui a sentir i decideixin a on col·locar-nos. Perquè, o sigui, ara ja no us quedeu a Terrassa. Ja això de terrassencs pel món, de moment no. Bueno, hem començat per lo de Terrassa perquè fem la presentació, per treure una miqueta i a veure què a la gent què li sembla. Clar, però vull dir que no us aneu a viure fora, ara ja. No, ara ja us que quedeu, va, això és el que vol. ara ja us quedeu a En Terrassa, no? principi sí. Sí. Bueno, quan faci 10 anys. Exacte. Ja ho veurem d'aquí. Valoren. Sí. Molt bé. Qui vulgui escoltar aquests temes, qui vulgui saber més de funcionaris, hem dit a YouTube, Sí. alguna altra xarxa social... No hem posat res més. De Perquè és moment. una prova inici. I fem el primer concert al Reina, perquè a més de ser molt vells amics amb el Salva, doncs vam proposar i va dir, sí, veniu aquí, veniu, i Clar. estupendo. Doncs això, aquest diumenge a les 8 del vespre, després del Barça-Madrid Sí. i després de la Fira Modernista, quan ja tothom, saps, digui, ara què farem? Doncs ara Molt bé. anem al Reina Victòria a escoltar els funcionaris. Anar a passar-ho bé. A les Clar 8, que sí. a les 8 del vespre. A les 8 del vespre. Doncs marxem amb aquesta cançó Me cago en Déu. Cago en Déu, és que està mal escrit. Es van equivocar, perquè s'escriu K. Cago Cago en en Déu Déu. tot seguit. Tot seguit. I no hi ha, Cago en Déu. no hi ha res. Vale. Cago en Déu. No et vull preguntar de què parla la cançó. L'escoltem, no? Millor? Escoltem. Moltes gràcies per acompanyar-nos aquesta nit. Gràcies Gràcies. a vosaltres. Quanta merda pel carrer